Per al diplomàtic, el conflicte entre Israel i Palestina podria contagiar-se a altres estats mediterranis. Hi ha una carrera armamentística perquè el que hi ha és una carrera per l'hegemonia regional. Per al reconeixement de l'estat palestí que Espanya defensa, podria fer desescalar el conflicte. El reconeixement en si no fa l'estat palestí viable. Lo important de reconeixement és que quedi inscrit en una dinàmica que realment ajudi a crear una negociació, que les negociacions reprenguin de nou. Les guerres i la fam fan que cada vegada més africans vulguin deixar casa seva migrant travessant la Mediterrània. Un fenomen que els pròxims 20 o 30 anys, per bé o per no tan bé, ens acompanyarà. A més, necessitem, per una altra banda, migració, però el que necessitem és una migració ordenada i una migració qualificada. Lo important és que la Unió Europea hagi assumit el tema com seu i que Espanya continuï impulsant. La integració regional dels països de la Mediterrània podria ajudar a frenar la migració il·legal.